hem conegut nova gent, hem escoltat música, hem estat així de tot, vamos, en el rotllet del festival. 2600 m'agrada que talla el moño del festival i se l'ha tallat. Podem des de xicotets venint així, saps? Quan es feien el dia encara, saps? Nosaltres veníem i enguany hem tocat, hem pujat ahí a un escenari i bueno, ahí estàvem tocant. Heu aconseguit sense massa esforç enganyar a molta Ha sigut lo màxim, especial. que no aniré a l'infern. Hay que darle color a la vida. Dona bomba quan ja la té. No te s'hanyes càndoles de ver, no fa res. No se grupi! Ay, pero me encanta, ¿vale? Cau perquè ja no soporta més. Furgaré un... El festival es una experiencia que todo el mundo tiene que vivir, tío. Pero es que el festival no te lo puedes perder. No te lo puedes perder, tío. ¿Por qué? Porque es la polla, tío. Es lo más grande que hay en Nochevieja. Ir a un puto festival y liar la parda. Ara nosaltres, dimonis, vosaltres! I cada dia al despertar. Vamos a liarla lo que no está escrito. Hoy Nochevieja se lía, tío. I cada dia al despertar. Sí, pues molt bé, divertir-se i passar-ho bé. Juventud preciosa. ¿Qué opinas del festival? Este festival es el número 1. Se dice en Valencia salud, Forza Canut, Aroma la Poma la Cigala, Chocholos Memilletes. Se dice salud, Janitía, Caladía, una tía. Lo que más son tonterías. Se dice Chapali Chapala, Luku Luku Ñaca Ñaca la Cigala. Hakuna Matata, vive ser feliz. Lo más fácil es saber decirte Hakuna Matata. ¡Viva África! Pregunta que ha fallat, quin va ser el nostre error, i no sé mai què respondre. Ja n'hi ha prou d'amagar la veritat, de fingir el que no som, perquè augmenta la distància entre tu i jo. Bé, nosaltres jo crec que hem agafat considerem el testimoni de cantautors que van lluitar contra el feixisme, contra la dictadura en els anys 70, però perquè ara mateix encara calen cançons combatives, no? La situació política que vivim d'emergència social jo crec que exigeix que els músics prenguen partit. No vol dir que tots els músics hagin de parlar de política, però jo crec que en el cas de Cesc i meu una de les coses que ens indignen, que ens fan cremar per dins, és el tema de la injustícia social, i això et fa posar-te, com dia abans, davant del pentagrama per a fer cançons. I crec que el públic al final ho valora, no? Moltíssim, perquè està parlant de coses que tenen una vigència en l'actualitat. Vine a buscar-me, queden els moments que vam compartir, queda la franquesa i la complicitat. Assegut a la plaça del sortidor, aquí t'espero com si fos el primer bar. La bohème on comença al carrer Blai, que és la petita Rambla del poble sec. Hi ha cançons que parlen de nosaltres o de coses que hem vist o que hem tastat amb carn primera, no? En primera persona. Però també hi ha moltes altres situacions, no? que agafes referències d'altres històries o una mica de la ficció, no? Que va sortint a l'hora també de crear cançons, no? I aleshores fas una mica una mescla de tot per fer cançons, vaja. I aquell dia marca molt, perquè tinc ganes
Jo crec que en general el panorama de grups de música en la nostra llengua, ja siga de l'estil que siga, recordem que no és una etiqueta, però que jo crec que està molt en auge i que estan proliferant molts grups i de bona qualitat, i crec que de la cançó d'autor també. Pues la veritat és que molt interessant enguany, hi ha un bon cartell i n'hi ha l'oratge sembla que ens acompanya, per tant és un orgull poder acompanyar en este inici del festival del 2015 i veure que les coses estan funcionant bé. M'han dit que n'hi ha moltíssima gent, entre ells el meu fill, Quim, que és el que s'estrena al festival, i per tant és un motiu de molt d'orgull per al nostre poble veure un festival de música tan potent com el festival que té el seu lloc a Tavernes. Per tant, crec que serà un gran festival. El que hem trobat de l'any passat amb aquest de diferència, que l'any passat acabava el sopar i començaven els concerts. En canvi, aquest any estan tocant els concerts i el sopar, i s'organitza la mateixa gent, són coses que... Podeu demanar un tàper i... Vale, ara ho parlarem, els enviarem un correu. No, Pues el porten en moto. No és queixar-nos ni molt res, saps? Però, saps? Vull dir, allò que estiguin fent concerts mentre es fa el sopar i organitzen els mateixos és com una miqueta, però què va, queixa ni molt menys, irem al sopar igualment i tot, i l'any que ve repetirem. Bueno, l'expectativa era realment baixa perquè som uns desconeguts, comencem a les 11, poqueta cosa, però la veritat és que ja de primeres he vist els meus pares i ja m'he emocionat. Hem assajat molt, hem treballat molt i ha sortit molt bé i estem molt contents. Ja, jo crec que encara que sigui a nivell és necessari, no? Perquè hi ha vacances i també un festival com aquest que posa una música que no trobes en tots llocs és mola i és important. És el nostre concert número 40 i estem molt contents de celebrar així en tavernes de la Valldigna amb tanta gent que realment flipem perquè quasi no hem pogut ficar la tenda a lo tonto. Hem estat ahí mitja hora per lo menos dient, hòstia, no sabem on posar la tenda. I encara estem allà a 29, eh? Estem a 29, és que és flipant, però bueno, molt contents, la veritat. Com ha anat la nit, Aidal? Molt bé. Per nosaltres molt bé, molt contents. Personalment m'ha paregut un festivalot impressionant. Es nota que és la festa de presentació el primer dia, la gent molt involucrada, un escenari competent. Molt satisfactori, la sensació molt satisfactòria. I què mos podeu contar d'este projecte? Com va sorgir i quines expectatives teniu de cara al futur? Pues un projecte d'amics, bàsicament. De temps que fa que ens coneguem i mira, ha anat fluint la cosa i ha acabat així. A disfrutar, no? A disfrutar un poquet, més que res, perquè fem els tres el mateix, ens agrada el mateix, que és fer rap també, d'una manera que compaginem prou bé i mira, amb el temps ha anat la cosa. I projectes de futur, pues mira, això per nosaltres és el futur. Tot l'any hem estat tocant així en garitets, aparèixer així per nosaltres és molt satisfactori. Som joves, panteres, lleones, arrapem, esgarrem les costures del poder. Alçats, germana, juntes combatem les estructures del patriarcat. Bueno, pues així tenim a Pupil·les Diatives que acaba de baixar de l'escenari. Com ha anat el vostre concert al festival? Pues ens en sentim molt a gust i molt arropades, estem molt contentes. Encara no acabem de creure perquè acabem de baixar i estem encara nervioses, però molt bé. La veritat és que ens feren un documental fa uns mesos i vaig dir que el meu somni d'enguany seria acabar el festival i imagina't lo felices que estem, que s'ha complit, no? Rebel·la't contra la dominació, ni passives ni sumises. Molt bona resposta, de fet, he vist gent que se les sabia i m'ha motivat moltíssim, m'ha emocionat, i gent jove que és el que fa falta. Esperem ni més ni menys el que cantem i esperem que moltes dones més s'animen i òbviament no volem ser referent de res, però pensem que feia falta un punt d'inflexió i estem molt contentes d'estar al festival perquè així hi ha moltes xicones molt joves i això és superimportant. Pues que mos vagi superbé i a disfrutar del cap d'any. Pomelo, volíem eixir en Pomelo.
demanes permissió. Són dones, són combatives, no es discrimines. Juntes en combat contra el patriarcat. Jo estic fent curves i espines pa que no em peguen. Diré de centes, m'amaga entre les herbes. Enganyes vendes que em volen furtar l'entrenment. Impressionant, impressionant. Han pujat els últims, un peliu passat de voltes, però impressionant, moltíssima gent. Embolicats, han muntat ja embolicats. Embolicats. Però per així estem bevent ja aigua, eh? Com ha sigut això? Ja esteu ja per dormir o com? Jo sí, ha sido res, al llit, de cap. El llit d'alguna, no el meu, saps? Teníem la pols de les fatxades, quan passa que no nota el fil de les mirades, que la carrera estiga igualat, pare, vull córrer més que mai amb les cames trencades. Embolicats va sorgir en l'any 69, estem en mode d'expansió, i esperem arribar a l'any 2069. Un segle d'embolicats. Estaria molt bé. Trobem camins en zig-zag que fetes que des el nostre pres i caus de totes maneres. Avui en dia les estrelles són el meu llençol. De nit camine estrella mentre la resta dorm. Pensant en torre ja per tot no veig eixir el sol. Els camins també tenen forats que deixen algo al coll. I la corda fluixa corre per la vida per a que al final acabes en un carrer sense eixida. Camina ràpid que t'esconspira. Menges hòsties de la vida tindràs més d'una manida. Conforme estic, conforme No passa pronte per fer-se una cerveseta. No és massa pronte mai. I damunt estem en el millor poble del món, que és Tavernes de la Valldigna. Eres d'ací, no? Per supost. No m'ha sonat al parlar. Tenim 4 hores de camí. D'on sou? De Porrera. I tu també? Jo soy de Gandia. De Gandia. Sí. Fa 3 anys que mos coneguem només del festival. I cada any tindrem que vindre un dia antes perquè vinguem i el càmping està petat. Vam trobar lloc ahir, a migdia, vam trobar lloc de miracle, perquè no hi havia puesto a l'acampada. Bon dia a tot el món! Bon dia! I vinga Sant Bonifaci! Com estem? Molt bé, perquè de veure tota joventut nosaltres rejuvenecem. Sí, senyora. ¿Qué es eso? Una xaranga que està així fent un correva. Muy bien, pues això està muy bien. I què els diríeu als joves? Si vosaltres fóreu joves, on estaríeu? Estem molt guapos. Que nosaltres hem perdut la joventut bona, molt hem perduda. Si fossin jovens amb vosaltres estaríem a fer el que fan tots. Juventud preciosa. Sí, pues molt bé, divertir-se i passar-ho bé. I què és un coneixement? Tingueu molt de coneixement. Sabeu divertir-vos, sapeu divertir-vos, no fer mal ni coneixement i portar-se bé uns en altres. Mira, la neta està ahí. Vine, Lorena. Lorena, vine. Què li diria a la net? El festival, lo millor. Estos què fan, tot això, Lorena? Estan fent... Que són Pomelo TV. Què són? Pomelo TV, que fan un reportatge del festival, de tot el que passa. Ah, sí, muy bien. Un reportatge muy bien. Està animat el poble avui, Està animat, està molt animat el festival. Tu t'agrada? Claro que m'agrada, està bonico, juventud preciosa. Bueno, pues que passeu molt bon cap d'any, Igualment, gràcies. Un muntó, però un coneixement. Ale, Dios. Què havíeu dit que aneu a vendre així al festival? Què ha passat? Home, pues que és la nostra primera vegada que mos esvirguem en el festival. Claro, jo ja estava de l'any passat. I d'on veniu? De Carlet, la ciutat del Quequi, no ho has sentit? Sí, claro. Sí, pues ahí. Ahí. De la ciutat del Quequi. ¿Dónde vienes? Jo que me deixen dormir més, que m'han despertat a les 9:30. Això no pot ser. Jo volia... Fulla reclamació. D'on eres tu? D'aquí, Com el diuen? Gerard. I
t'agrada la festa? Sí. ¿T'apuntes a la festa o no? Yo enseguida, inmediatamente. Deberían de fer-ne uno para les persones com jo. M'apuntava... Un festivern per a majors, per a joves... Exacte, exacte. Com? Eixirem en la tele? Sí, en internet. En Pomelo Televisió, dis-ho tu. Pomelo Televisió. Pomelo manipula. Ha sigut disfrutar a tope, un no parar des que hem començat, la gent s'ha volcat, ha sigut una passada, de veritat. Molt bé, molt bé. I ara, conteu-nos un poquet què és de la xaranga mecànica, d'un show. Som una xaranga, una formació musical de 10 músics que som de València. I bueno, pues el nom és un poquet fent un homenatge a la pel·li de Kubrick i és com un joc de paraules en la xaranga mecànica, la taronja mecànica i tal. I bueno, pues això tenim un recorregut ja de diversos anys, hem presentat a diversos concursos, fem actuacions arran de tot el País Valencià i fora del País Valencià també. I a disfrutar. Nosaltres hem passat divinament. Ja se veu, la gent està ahí a tope amb nosaltres. A les 12 del matí? Sí, a les 12 del matí, que pareix després d'una nit de festa. Sí, que pareix mentira, però això ho he dit. Bueno, estem així a la zona d'acampar. Anem a veure què ens conta la gent que està dinant i anem a intentar a veure si ens conviden a dinar. Què dius, què dius? Manipula. Però vos convides a dinar o no? De quin poble eres? Jo d'Alfara del Patriarca. De quin patriarca? Pues no ho sé, la veritat. Bueno, i com va el festival per així, dia 30? De moment bé, avui se n'hem anat a dormir prompte per estar bé pels concerts. No m'han deixat dormir, però bueno, no passa. Què ha passat ahí? Què ha passat? Que estàvem parlant així de sindicats i jo què sé, que merdes. En la zona d'acampar? En la zona d'acampar. S'ha fet algun sindicat ahí en la zona d'acampar? Nou? Sí, algun sindicat. Han creat, han arreglat el món ahí. Han arreglat el món ahí, segur, estic segur, perquè en el que parlaven ahir es donava per arreglar el món i l'univers. Horxata, ¿vale? Jo vull dir que torneu ja, per favor, i que Jordi Palau, vols casar-te amb mi? Te folle, m'encantes. Sou una associació de grupis? No! A veure, no som grupis, som grupis. Vosaltres sou grupis? No som grupis! Joder, però m'encanta, ¿vale? Vine així. Vine. Bona nit. Com va anar la cursa Pingüí? Hòstia, pues un constipat el dia següent, però ja s'ha acabat. Molt bé. S'ho passaren molt bé. Se mos andugué el cotxe la grua d'Ontinyent se mos andugué el cotxe. Cabrons. Per ser forasters. 100 pavos. UPyD! I una cosa, una manifestació que vull fer des de Silla, reivindicar que la Valldigna no és la Safor, que és un tema molt important i que hem de conscienciar a la gent. I contra tot el que està passant en Síria també hem de conscienciar-nos molt. I a part de que tots els de tavernes de la Valldigna estem molt contents de que el festival es faci així i que són tots ben acollits i que estem molt orgullosos de que porta fent el festival tants anys així i això, que vinguen l'any que ve. Que vinguen l'any que ve i vos... Pomelo no manipula. Pomelo és un exemple de lo que són les bones empreses d'audiocomunicació valencianes. Sí, sobretot empreses. Què heu dit? Que teniu una amiga per així que és de Guadalajara. Yo soy de Guadalajara, pero yo estoy intentando aprender catalán para integrarme. De hecho, la gent se cree que yo soy catarra, entonces es fabuloso. I bueno, i per així tenim gent d'on? De l'Alqueria de la Comtessa. A mi em sona que tu ja s'hi en Pomelo, Sí, sóc la loca d'Orsa. Imagina't, ara posem el vídeo. No, però vull dir algo molt important, i és que aquestes sabates són meues! Sabates! Què heu fet este matí? Beure. Beure i no mengeu? Sí, ahora. Les mares y los padres están preocupados porque no mingen. No comemos, solo bebemos cerveza. Nos alimenta, nos llena. Es cebada, está bien. Solo all brand. Es muy importante ir bien al baño en un festival.
Hola, com és? Acabes d'eixir de la tenda, no? M'acabe de la tenda, sí, de la tenda. En el pijama. Sí, vaig en el pijama. I l'has comprat... Soc un fenómeno. Bueno, pues contamos algo. Algo. Pérez Festiverners. Pérez Festiverners, va. Apa, Vau eixir a nit. No vaig a plegar. No vas a plegar així? No, vaig quedar en la tienda sobant. Però perquè vas a apretar o perquè volies reservar? Vaig apretar massa. Amore, si té mamella, gordo o femella? Que morir és no viure lluitant, que no tot en la vida és faena. Ja sabem què diu. Mero, vull un mero. Com diu? La nostra expectativa potser no era tan gran com la gent que al final s'han trobat ahí baix, i que de puta mare. Estava ahí, hi havia prou gent ahí, s'ha notat el caloret de la gent, impressionant. Sé que esteu fent un nou disc, com hem vist, que es diu Nou Camí. Això significa un canvi radical en Aseques? Jo crec que és un poquet seguir la línia que teníem ja abans, no? Incorporant algun estil nou, però l'essència d'Aseques està ahí. Per ahí fora mos han preguntat dos preguntetes que ha preguntat la gent. Anem a veure quines són. Una pregunta per als Aseques. Quants cubates s'heu fet? Mos han exprimit, mos han explotat un poquet ahí de... Vale, entonces... Sí, una cerveseta de camí ha caigut i poc més. Una pregunteta per als que estan tocant ara. Us sabeu pescat el mero o no? La gràcia és la búsqueda del mero. Pescar-lo ja te cagaria. El dia que el pesquem se retirem. Tots anaven a passar-ho bé, però ells van dir que m'és igual. Tots sabeu el que jo vull fer, pescar un mero. Vull un mero. Hem perdut tot esgotant l'aire, no hem sigut capaços de comprendre el pas del temps i els dies. És només el tercer concert que fem com a trio, perquè acabem de canviar la formació, i la veritat és que ens hem trobat prou a gust. Evidentment, tenim moltes coses encara que millorar, però ha sigut un plaer poder gaudir de l'escenari i sobretot de la gent que estava ahí donant molt el suport. D'alguna forma hem hagut de readaptar un poc totes les cançons per trobar nous arreglos, però realment estem contents perquè hem aconseguit, en quan toquem piano, que siga molt més mínima els arreglos, i quan podem sonar potents continuem sonant molt potents. I entonces estem molt contents de la formació de trio, i també hem aconseguit donar-li una estètica en l'escenari, una estètica geomètrica, molt simètrica, i pensem que és molt potent visualment això. Seus ossos quan xoquem. Com ha sigut la rebuda del videoclip? Bueno, molt bé, la rebuda de Cançó d'Octubre ha sigut, pues, jo què sé, com ha sigut el millor llançament que hem fet en molt de temps. Entonces estem supercontents de com ha anat. La gent estava ahí cantant-ho, passant-se-ho bé, sentint la cançó i participant, i és algo que és inexplicable, no?, quan algú comparteix la cançó amb tu d'aquesta manera. Bueno, pues que passem molt bon cap d'any i que acabeu disfrutant-lo. Molt bé, gràcies, Ramon. Moltes gràcies i felicitats per la vostra feina. Gràcies. A la vostra web es definiu com a indie pop. En un panorama musical tan extens com el que actualment vivim, com naix la idea de fer aquest estil musical en concret? Home, la veritat és que també tenim tots certes tendències musicals també molt rockeres i això. I és de veres que en l'estudi, quan vam gravar el CD del Semelbol, Marc de Sol se'm va donar molta corda solta, no? En plan d'experimenteu, feu el que us avallisca, i va ser en l'estudi realment on va agarrar aquest estil, no? Més de clavant un poc d'aquest toc indie rock una miqueta. Va sobretot en l'estudi on va néixer això. El que vos va gravar el CD era Marc de Sousa. Com és
treballar amb una persona així? Pues la veritat és que vam entrar en un poquet de por, perquè Marta Sous ha gravat La Raïz, Has Pencat, etc. I entràvem un poquet a veure què passava, però en seguida és una persona que t'ajuda un muntó, que dona molt bones idees, que el convenç perquè el dona molt bons arguments i igual entrem en una idea de cançó i es transforma en una altra. Que això és una qüestió de ganes, treball i constància. No parar sempre i tindre un objectiu clar i lluitar per ell. I esforçar-se, hi ha qui tarda més, menys, però és una qüestió d'esforçar-se i treballar. Amaguem-nos sota un llit que s'entenen els veïns, ho dolem fins al matí i quan sents l'udol arriba la nit i quan ve la nit retrobes existir i entre la foscor i esclata com una bomba que tens al cor apunta i dispara convertint totes les emocions en actes de defensar la dignitat lluitat per mi veuràs com guanyarà és el que diuen tot la casa del terror i en la casa del terror. La veritat que molt bé, estem molt contents de la resposta del públic, ha sigut molt guai, la veritat, molt... Com ho heu viscut per ahí? Uau, ha sigut algo bastant brutal, no ens esperem la penya, tio, i ha estat molt de puta mare. I per ahí darrere, com heu viscut el concert enguany? Ui, molt de ruido, ahir han fet molt de ruido, Bé. Vull dir, hem estat molt a gust i tampoc he tingut cap complicació. Tot mel. I per ahí? Tenim uns cantants molt guapos i estem mirant-los el cul i estem ahí. I després la gent s'ha portat de lujo. Mira, de esto se levanta potente, puño levantado para decir que es suficiente. Los palos de la pasma ya tenemos bastante. Cuentos de chinos que nos tiran a la mente. Que veníeu ja d'un grup que ja és candidat, és el mateix en un altre format o un altre nom o és per afrontar una altra nova etapa? Bueno, diguem que sí, que seria per la nova etapa, no? Hem canviat un poc el que seria el registre que tenim d'estils i bueno, estem ahí a veure què passa, a veure què mos conten per ahí. Quin desig preferiríeu que es complira en Egalité? Un segon disc, no? Un segon disc. Estaria bé. Un segon disc estaria bé i un 2016 ple de música, tio, ple de música. Que no pare la cosa, ¿no? Que no pare. Todo esto va a acabar muy mal. Todo tiene que acabar mal. Va a acabar muy mal. Va a acabar mal. Va a acabar muy mal. Y al teclat de la torre, la bala. Konformitatearen gabiekiko ez da dugu inoiz egin ezanda Berrutinak izitza osoa dizitxko Bueno, esto ha sido llegar y ver que hay una multitud de gente que no esperábamos para nada. Ha sido la leche, hemos llegado, la aceptación ha sido máxima y hemos flipado. En una palabra, hemos flipado. Bueno, estuvimos en verano en el Festival Rototom de Benicàssim, pero bueno, aquí sí, la primera vez que actuábamos. ¿Y la sensación cómo ha sido? Ha sido brutal. No esperábamos que la gente estuviera tan caliente y tan a tope con nosotros y ha sido como para volver todos los años, vamos. ¿Cuál de los cuatro es el más bebedor? Para probar una bebida típica de aquí del festival como es la casalla. Tú estás fuerte, ¿eh? Vamos a probarla, a ver qué se siente. Es muy suave. Pues era muy fuerte, ¿no? No, es suave. Pruébala a ver. Claro, todo de un golpe. Es que son vascos. Trae para los demás. ¿Traemos para los demás? Esto es un vasco orgulloso del tópico. Hasta que el cuerpo aguante.
Pomelo, Pomelo TV. Que se vengan todos al festival. Lo vas a pasar de puta madre. Esta noche que caiga la carpa. Nos vamos a llevar bueno, esta no. La próxima botella que traigáis nos la dais para que nos llevemos para allá. Está muy bueno. El concert increïble, la veritat és que molta penya i superbé, la veritat és que superbé. Hem flipat, vam estar aquí fa 2 anys presentant l'Espenta i hem tornat ara i la veritat és que la quantitat de públic i de gent al·lucinant, no? Sempre al·lucina veure tanta gent i no esperàvem aquesta resposta realment. La gira de Nòmades, què cregueu que vos ha portat com a grup, personalment? Com a grup, pues, no sé, experiència sobre tot això. I també experiència personal de moltes històries, aventures, i no sé, aprendre com a músic i com a persona, no? I estem super contents, tio. Mola molt. En la vostra web posa que sou un grup molt humil. No cregueu que en el panorama musical actualment el que fa falta un poc és humilitat? D'alguna forma és important influenciar els grups que comencen i inculcar una humilitat en ells, no? D'alguna forma. Nosaltres creguem, ara mateix nosaltres com a grup intentem escalar a poc, igual que tots, i ser el més humils possibles, no? Tots som persones, no? O sigui, que som ahí músics, no? Però som igual que una altra persona, no? L'únic que, pues, bueno, toquem la guitarra, ja. Nosaltres no volem penjar-nos ninguna medalla de res, nosaltres fem música, fem rock i no som els primers en fer rock, i la veritat és que antes que nosaltres n'havia molta gent que feia propostes així, no? Hem tingut la sort, hem currat, la veritat és que ningú regala res, i per això igual ara es comencem a créixer un poc, la gent es comença a conèixer-nos, però no volem ninguna bandera ni ninguna medalla, les coses que vagin anant i el temps dirà com van. Un nou propòsit per a este 2016 al que anem a entrar? Intentar continuar conforme estem. Continuar en les mateixes metes i continuar progressant com a grup. Jo que, no sé, el grup seguisca estable i seguir fent temes nous i cançons i tocar. Lo mateix que diuen ells, hòstia. Molt bé, gran aportació. I salut. Moltes gràcies. Precisamente todo aquello a lo que aspiramos somos el resultado de lo que durante años habéis provocado, habéis alimentado, hemos sido la mula paciente que mueve en la noria, el burro de carga que descarga, hemos sido tratados de todas las formas y en todos los lugares, no creo que el sistema, mano de obra, mano que siempre sobra, mano que se estrella contra nuestra boca y que nos hace callar a base de hostias, hostia que nos dieron.
nuestra vida, si es que acaso esto es vida, si vida se le llama a vivir de rodillas. Deja partir fora que ja tens més de 20 anys. Que diuen que és quan notes que t'estàs fent gran. Problemes s'acumulen igual que el que vius. M'agrada quan la mires i després et dius que no s'entraré el que mereix. Benvinguts en els que somies. Benvinguts al ritme de les nostres vides. I un dematí no va ser una tarda més. Un vespre que comença i una nit després. Ha sigut lo màxim, especial. Bueno, només puc dir que hem jugat molt bé, saps? No hem comès moltes faltes i no hem pogut clavar més gols que el contrincant, però bueno, el públic el teníem prou rendit. Des de tu alçat, no tot està perdut. 1, 2, 3, alça el cap, este és el camí que hem de caminar. Pues per mi el festival ha sigut lo màxim, mira. Duem des de xicotets venint així, saps? Quan es feien el dia encara, saps? Nosaltres veníem i enguany hem tocat, hem pujat ahí en un escenari i bueno, ahí estàvem tocant. No s'ho creiem molt bé i ha sigut lo màxim, la veritat, sí. Des de tu alçat, no tot està perdut. Alça el cap, este és el camí que hem de caminar. El que va d'arribar, les paraules ens cursen d'arribar. L'estic com va d'acabar, Contempla tot el travieso. Bueno, estem així en els més alts del Festivern, que estan fent el campionat de bàsquet. Com ha anat la vostra participació? De puta mare, en cada segons. Sí. L'únic equip mixte que ha arribat a semifinals. I ahir vam eixir i tot, no m'ho han reservat res. Així que així estem. Pues jo vaig jugar l'any passat i enguany és de veres que n'hi havia més nivell. S'havien apuntat més equips. És que l'any passat, al ser el primer any, va estar un poc més fluix, però enguany fort. Tens la teva herència, pautes il·lustrades, guerres preventives i conflictes de capella que evidencien el descrèdit d'Occident. Apocalipsi, udol de llops, tendència de sectes que es molen l'essència del mite, criden els cínics que citen versicles corànics i bíblics, literatura... I explica'm la il·legalitat del torneig. La il·legalitat del torneig està en que la penya, tio, no ix per la nit, saps? Entonces, al no eixir, nosaltres sí que eixim. I claro, n'hi hauria que en contra... No, doping, que per jugar has de portar algo d'alcohol en sang, tio. Si no, no és legal. Hi ha gent així que dorm en casa i això no pot ser, tu. Una tenda ahí en el piso, saps, morint... Quants partits heu fet? Bueno, tens que anar a jugar, va, vés a jugar. Bueno, pues explica'm a veure què t'ha passat així, que tenim un lesionat per així. Pues així, que la gent es pren el campionat del festival com si estigueres jugant la final del Mundial i arren uns viatges importants. I, claro, al final acaba pagant el més fluixet. Havíem vingut amb la intenció de passar-ho bé i tal, com tots els anys. I mira, així estem, jugant-se els quartos per fer-se copes després. Cada any van havent més equips i cada any de més nivell, de fet. Cada any venen hasta equips que no venen al festival, sinó que venen només a jugar. Venen només a jugar, sí. Això seria legal o no seria legal? Això és regulable. Això és regulable. Al cap i a fi, ja saps, si no vens al festival ni vens a jugar a este campionat i guanyes copes per fer-te en el festival no té molt de sentit, saps? Bueno, estem assistint un jugador del Benigànim. Com va el festival? Això, una poca vergonya, volia dutxar-me i les xiques han ocupat les hores, les xiques i les xiques. Entonces, estic pensant en anar-me, I el dutxaràs l'any que ve? Demà entrene. Demà, el dia 1? Demà, el dia 1 entrene. Aniràs o no?
Aniràs, bueno, sí, aniré. Ahir no vaig anar a ningú concert. Per què? Jo què sé, tio, tenia son. Però és que ahir on estem nosaltres tenim un bafle, tio. Era un concert, era una rave. Sí, sent. Jo vull que veuràs pencat i tal. No sé si... Anirem? Espero que sí. Com ho passa la nit? Molt bé. Fa molta calor de matí, No puc dormir. Són uns pesats. Tio, si no hi havia rave, la rave era molt tranquil·leta. No, sí que n'hi havia, sí. I el molestador també estava ahí. Hi havia uno que... Buenas tardes. que venía y era el molestador. Explica'm a veure qui és. Pues no sabem, tío. Es un home que sempre va sense camiseta. Sí. en un tótem, cantant. No sé. I molestant o no fa bé la seva funció? Molesta un rato. O sea, repetides hores. Jo crec que encara no s'ha agitat, això, home. Sempre va sense camiseta. És un poquit... Igual, quan tots estem per ahí de festa, ella està dormint. Pot ser. Pues que sort, per lo menos pot dormir, Pues esta nit és cap d'any, tio, no pareix. Però sí. Què és el que esteu fent vosaltres així? Pues Què us passa? mirant la gent. Encara no teniu l'edat, no? No mos deixen. Però podeu disfrutar igual? Sí. Com es diu el festival, així del vostre? El festival? Sí. Festivern. Com el veguem. Pues bé, sí, està bé, sí. Dóna ambient al poble. Déu, així estem en perill, Bueno, i què espereu fer quan tingueu l'edat i anireu al festival o no? Sí, jo sí. Anirem al festival, acamparem, però mos dutxarem en casa. Normal. En què penseu quan esteu organitzant este festival? En qui penseu? Pues al principi pensàvem en una oferta d'oci alternatiu. Lo que passa és que això ja no és alternatiu després de 11 anys. És lo de sempre. Però bueno, sí, era apostar per una, en este cas, una nit de cap d'any i un cap d'any diferent. I això, després del temps, la diferència s'ha convertit en normalitat. Que portem les trenes, i ella no igual, però també, per a que no se mos vega la merda del cap, sabeu? Perquè tot el món ho pregunta, pues sí, pa que no es vega la merda. Si les xiques ho voleu, pa l'any que ve va de meravella. I damunt no us teniu que pentinar, Gràcies. Adiós. Paelles populars, fer germanor, fer país i estimar la música. Això és lo important. Portem jugant-nos la vida fa 5 anys. Portem molt de temps donant molts beneficis a les farmacèutiques. Omeprazol, Almax, estan pujant la cotització en bolsa. Si el dones compte en una paella amb cigrons, la provarem, perquè nosaltres som persones que correm el risc que facin falta. Professionals. Però són professionals culinaris. Però aquestes aberracions gastronòmiques, nosaltres havíem dit que quedaríem desqualificades. Però no podem desqualificar-les perquè ens quedaríem sense tastar-ne cap. Llavors, cigrons i pèsols, de moment ha sigut la sorpresa no grata del concurs d'enguany. El festival va, mira, jo què sé, intentant veure si beguem un poc de cerveseta, emborratxar-nos, beure un poquet. Enguany està tranquil. I molta gent, està molt més tranquil i molta més gent. Hi ha molta joventut. Aleshores, com que ens controlem més, en plan... Les persones majors, els responsables i aquestes coses, saps? Se nota molt, Nota moltíssim. La vida passa, La vida passa i el temps passa, hi ha que aprofitar-lo al màxim. Hola, Pomelo. Soc la princesa Letícia. La realeza quiere al Bea. Que va la Muixaranga, dile que tal. Bueno, és que ara va la Muixaranga i m'on hem d'anar, però Pomelo representa a vegades. Quan entrau en el vídeo del Pomarrock, no. Tot lo altre bé. Que lío, que lío. N'hi ha que fer una recomanació. Descarregueu-vos l'aplicació del festival. Jo no ho he fet, però és que vaig veure el xic que la va fer i em va donar un poquet de xecoseta. És una paella que no senta mal, perquè no en menjaré més. No, ara parlant en serio, una paella molt treballada, molt graciosa, plena de sabor. Ei, la llima! Hòstia, la llima, perdoneu! La Marina Madrigal, per presentar-vos la paella restaurant. A Perpetu Dominicanet i aquesta delícia del sur
tots ens ho farem. Tots junts, no, primer la provarem nosaltres. Acosteu-la, que jo no soc de fer abdominals. I que bona està la paella, tu. Tienes hambre, ¿no? Es mi spell. Esta... La primera tiene Podeu entre els premis, emporteu-se-la que no se'n recorden. Emporteu-se-la de aquí. No us ho cregueu? Fan mal hasta això, che. Proveu. Paco, si ho proves, la vam aconseguir. A veure quina presentació nos feu que porteu bon feina. Sí, vinga. Dansa. Eixa pesa. Esta no la mereixem d'ací. Això no és la nostra, Això no. Per favor. Mare de Déu. Un moment, no està res. Emporteu-se la paella que heu guanyat. No, ara veurem si era passar el crucificar per el petita. A veure, per a tots els concursants de paelles, tornem a dir que la casalla en este poble es veu calenta. No es porta a congelar, Una xicoteta observació. Ara, no anem a fer... Tapeu-la! Per l'amor de Déu! Ara ja sabem que la portada no crucifica la xica. És per crucificar-vos. La mare que va venir que susto. No passa res. Ho hem intentat. Que le he picado el trozo de pebre. Participar es lo que conta, participar. A veure, vosaltres qui sou? De Pego. Així en el poble direu, i tu, reina, de qui eres? Però vosaltres no sou, de Pego, de... Escolteu, però el Pego les d'Aristòtel, no? No sé què és això, Pero que nada de me lo confirmo. Mira de esa cama tijera, la casa ya me la regaló. Y la cerveza está caliente, pero yo me la descargo. Y la cama es una porquera, pero para que da un día o dos. Habrá que verla para que chuca la paella está divina. Si puse con la mesa, festival a la vainilla. Y fresca, que te roca la marina. Así se llegó por eso.
N'hi ha que dir que enguany els premis estaven molt disputats. No sabíem a quina donar-li l'últim, el penúltim i l'antepenúltim. La decisió ha sigut molt difícil i la que ha pres la decisió ha sigut, com sempre, el nostre estómac. Aquella que menys ens ha fet rotar és aquella que guanyarà el primer premi. Per acord unànim del jurat gastronòmic del festival, decidim unànimement donar el primer premi a la Murta del Mea! Primer premi! Van néixer en Califòrnia, o sigui, ja està clar. Volíem portar... Porque somos de América y volíem importar el estilo americano. Com naix la idea això de dir, hòstia, anem a posar un cos de ball? No, la idea no és anem a posar un cos de ball. La idea és que va vindre el cos de ball i va dir, al festival n'eixirem. Come on, people! Everybody! Hem estat assajant moltes setmanes, moltes, seguint, perquè és un grup que canta molt bé i va molt ràpid i era una coreografia que tenien que anar molt ràpid i el nostre principal objectiu era animar a la gent. I ho hem aconseguit perquè la segona vegada que hem eixit tot el món estava xillant, que volia que eixiren. Ha sigut genial. Ho hem bordat. Quines novetats teniu per a este 2016 que anem a entrar? Avui estem a punt de paring un new songs per new disc, però encara no estan preparats, però ja eixiran. Podríeu avançar-nos alguna res? No es pot? Is secret. Estem així, els Almogàvers. Va parlar la cap d'esquadra. A veure, portem 2 anys fent la Fira Mora. Correcte. I volem que es faci oficial. Així és que ja sabeu, l'any que ve sumeu-se qui vulgueu. A les 5:30 en la caravana de l'Eixa, la cap d'esquadra. Moltes gràcies. Este és Pablo Alborán, és el ídol de la professor, ¿vale? Perquè estem fent una professor perquè volem que Pablo Alborán vinga al festival. Bueno, estem així en músics del moviment de la primavera musical. Com esteu vivint aquest festival? Molt bé. Com aneu a passar el cap d'any? Pues si de veritat, no ho sé. No sé ni on sope ni què vaig a fer. És l'esperit de festival. Claro, improvisar. Ara a sopar així... així no mos agrada perquè està ple. Hòstia, este cabró mos va cobrar molt l'altre dia i estava gelat. Pues m'anem un altre. I bé, mira, així estem. On te l'has a la B? Jo la veu me la vaig girar el dia 28. Jo també. Una cosa, nosaltres som els que han creat el Pablo Alborán aquest. Tenim una pàgina web al Facebook que es diu Pablo Alborán Festival. Com aneu a prendre's les 12 o aneu a passar d'això? Ella va prendre les 12 de gominola. És de veres? Sí, sí. Tens ja preparat. Sí. Visca! Tot! A mare també!
Jo anisc a buscar l'alegria, no sé per què acabes sempre en el teu... Això és tot Coca-Coleta, perquè l'alcohol no va a ningún lloc. Lo que senta mal són els gels. Clar, lo que engarrafa sempre és el gel. La mescla no. La mescla serveix para curar esas cosas, pero... Para darle color. Claro que sí. Hay que darle color a la vida. Sempre hay que darle color a la vida. D'on veniu vosaltres? D'on veniu? Montserrat! Les dos? Sí. I quants anys teniu? 17 i 8. És la primera volta que veniu així? Segon. Primera. Yeah! Bueno, què? Conteu-nos què heu fet enguany. Pues... Res. Passar-ho bé. Passa molt bé, jau. Jau? Caure, fer-me un esguince, lo normal. Sí. Però tot bé. No defrauda, el festival no defrauda. Què vol dir? Això què vol dir? Qui m'explica això? Nosaltres som del Montseny i som... Però com les pleneu després? Amb pixum. Això no va prou. Que no! No, fins que no ens ho acabem no ens ho podem treure d'aquí. I llavors, doncs, si t'estàs pixant has de fer Sant Hilaris, és a dir, veure tot de cop, per poder pixar. Alceu-le mano, I tenim una cosa per deixar per la prosperitat. La canción. Y se marchó y a su barco le llamó Libertad. ¡Pa! ¡John Cena! Aplaudiu. Això, per tota la gent de Pomelo, aquest aplaudiment tan grat des de Catalunya to the wall. És amb silenci perquè no sona. Vull imitar un company que va participar fa 2 anys al vídeo. Això és una brutalitat, tio. Això és una brutalitat. Bona nit. No m'havien reconegut per lo de la brutalitat, sinó per lo de tio, saps? El nostre somni de Nadal era tindre un pijama d'animal i varen coincidir en el Primark i això. No tenim les uves de cap d'any. No tenim les uves de cap d'any. No tenim les uves. Estem superpreocupades. No passa res. A mi m'han dit que si no te les fas no passa res. Sí, bona mare. Jo volia... Mira, comunisme, eh? No, socialisme. No passa res. Bon dia, moraleja, conclusió, torneu al festival. Jo havia tret el currículum pa periodista de Pomelo, pa entrevistadora, però no m'han agafat, perquè Pomelo manipula, Pomelo manipula, Pomelo manipula. Això és en Canal 9? Aquí no eixirà? No som posar-me. Em vulguis, xico? Mira, senta't així. És que no puc. T'hem conegut nova gent, hem escoltat música, hem estat així... De tot, vamos, en el rotllet del festival, així. Molt bé. Pomelo! Hostias, Pomelo es como un ave fénix que renaix de les cendres. Qué bonito te ha quedado. Claro que sí, soy un filósofo yo. Mira, ese ya está tormo. Si no, vingueu així. Mala pinza, ahora que está militar. Va molt bé, tio. Estic una mica malament ja, però m'he fet a 40 ties ja, tio. Ja? 40? El número justet? 39. La de 40 la de avui. Molt, però 39 està bé. Sí, jo de Barcelona. De Barcelona. I com has vingut tu, des de Barcelona? Pues en tren, no sé com, però he vingut en tren. Ara, tornar ja no sé si tornaré, però he vingut fins aquí. Sense mòbil, perquè l'he perdut, tio. Me cago en la puta que trobo el mòbil. Un Sony Xperia de 3 que me'l torne, por favor. Aupa Atlètica i hòstia. Cago en la puta. I què vas a fer esta nit? Intentaré follar. Si ho aconseguim ja o no... Si ho ha dit ella... Jo crec que sí. A què té ganes? No ho sé. Tu li veus la cara de tenir ganes de follar? Això... A que sí? És possible. I visca el festival i visca Pomelo TV. Gracias. No, pues mira, toda la peña del festival ha venido a liar la parda. Mira, es que yo vengo hasta con muletas, chaval. Vamos a liarla lo que nos está escrito. Hoy Nochevieja se lía, tío. ¿Y qué pasa tope, tío? Pues mira, que coges, que me cayó un piño en un pogo, tío, con 2 cojones. Coges y te revientas en un pogo. Lo que tienes que hacer, tío, si tú vas a un concierto te tienes que meter de hostias con la gente, pero de buen rollo, ¿eh? De otra cosa no. Si no, no vayas. No vayas, tío, ¿para qué? Es el último día y vamos a liarla. ¿Te lo has hecho aquí o ya venías con esto? No, ya venía con esto, tío. Pero es que el festival no te lo puedes perder. No te lo puedes perder, tío. ¿Por qué? Porque es la polla, tío. Es lo más grande que hay en Nochevieja. Ir a un puto festival y liar la parda. El festival una experiència que tot el món
Té que viure, tío. Así es. Bueno, que passeu molt bon cap d'any, A tope, tío. I feliç any nou. No sé, és una bona experiència, que és una manera de viure la Nochevieja. Perquè ara les xiques solien estar a les 6 de la vespre arreglant-se per Nochevieja. Ara t'alces al matí i no... Ja està. Hola, Pomelo. Per què sempre seguis tinguent la cara de jove? Jo? I a mi també el passa, No, jo sé, tio, soc major i estic vella. Jo també estic vell. Com he d'estar jo vell? No, és que tu no. És que tu seguis tinguent la mateixa cara des de fa anys. O sea, és com que te vegem i dius... Que tu què fas? Vas canviant de cara cada setmana? Però te vegem i dius, joder, està igual. O sea, no sé com... Però què vols que faig? Però seguis tinguent la mateixa cara de xiqueta, què t'hi veres? Ja preparant-se per esta nit perquè hi haurà un bon concert, no? I teniu ganes. Sí, claro. Com estem, Mar? El festival, espectacular. Resum, espectacular. Esteu així perquè voleu pixar o és un moment de reunió? De que estava dient-nos de que estaves igual. Sí. Pues som Vagina Sound, ¿vale? És un grup que està emergint i és un poc en burla d'altres cançons. A veure. L'LA és un ritme molt bàsic. Però participen tots. Sí. Així és el que vull. En un futur voldríem en l'escenari ahí que eixir algú... Seria entonces algú fa un rap, per exemple, pot narrar el que ara mateix ens està ocorrint. Estan grabamos en la tele, esperem eixir amb un make-off i un xicón està en el micrófono grabant-me la cançó. Tinguem ahí dos parelles i jo he portat el ram perquè anava a casar-los i a veure qui era la xica que tenia sort que agarrava el ramell de flors. Entonces vull que la meva amiga que s'ha casat que el tire per carrera a veure quina és afortunada que serà la següent. No funciona la columna. Bueno, jo el que vull dir és donar-li les gràcies a de Pomelo Televisió perquè feu un servici molt important. Va després de la sanitat i coses així. No, antes no, però... Tira un Vítor! Vítor, el nostre patró del poble. Vítor! Visca Bar! Te quiero Leti! Te quiero Leti! No li feu cas. És la primera volta que veniu al festival. Este no. Per què? Perquè no vos deixaven? Si com tinc nòvia m'obligan a anar a 3 puestos. Si no, vindria així. Meva nòvia, és bonica, Això és mentira, això és que va el protagonisme, però ja està. Chupa el peso. Va. Vamos a ver. ¡Dice Besonet! ¡Besonet! autosuficient. Dígale, José Manuel, con bien a Jambo. Emilio José. Aixe, Emilio José. Eres el nostre ídol, de deberes. De Chavo, Churrote i de Chavo Crack. Muy bien. Esperem veure't esta nit, Digue'm quants mapes t'han servit per trobar-te. Digue'm si algú mai t'hauria dit on buscar-te. I una barca no navega sense tripulants. Com està la vivència d'estar en el País Valencià en un concert tan gran com és este? Havíem vingut algunes vegades al País Valencià i un ens van multar i així que vam decidir venir més poquet i aquesta vegada ha estat brutal perquè és la primera vegada que toquem un lloc tan gran i amb la gent tan entregada. La veritat és que estem flipant bastant. Realment hem flipat, com si estiguéssim a casa. On comença la vida. Malas Lenguas ho vam fer abans de gravar el primer disc, va ser el primer que vam gravar i hem fet 3 discos a partir d'allà. Vam entrar a l'estudi que teníem 16 anyets, no havíem entrat mai a un estudi i bueno, ara amb un tercer disc estem bastant orgullosos d'ell i ens ho podem passar molt bé dins l'estudi. Quin propòsit
tenim per al 2016 en quant a grup, ja personalment, com a trajectòria? No deixar-ho, seguir lluitant, no? Seguirem allà, el 2016, a tope. Travessies pel desert amb una barca sense rir. Jo no penso que encerrat sempre he estat un traïdor amb un cotxe només sona aïllat. Jo que porto uns segadors que no porto la mòbil a senyera al balcó. Jo que sempre he pensat els productes de la terra a mi. Ja fa prou anys, la primera cançó que va arribar així al País Valencià va ser Jennifer. Com a tot arreu. Com va ser la sensació esta en tan poc temps? S'esperàveu que tinguera aquesta acollida? No, impossible. Nosaltres aquesta cançó la vam fer al principi del grup, molt al principi, de fet no hi havia grup encara, i de seguida es va fer molt coneguda en qüestió de pocs mesos. És una cosa que no pots ni planejar ni esperar-te. Va ser una sorpresa per nosaltres i ens ho vam trobar i vam decidir tirar-ho endavant i aquí estem. Podríeu explicar-nos un poc com han anat passant els anys per als Catarres? Doncs al principi érem només nosaltres tres, vam fer una formació així molt petitona perquè poguéssim moure-ho molt fàcil per llocs així molt petitons. Llavors vam estar girant un any i mig amb aquesta formació i llavors ja vam incorporar banda i ara portem bateria, que és la Laia, trompeta, que és en Pol, trombó en Marc i nosaltres tres. La gent com es comporta al País Valencià? Com heu tingut la benvinguda avui? El viatge com ha anat? Totes aquestes cosetes. El viatge el vam fer ahir perquè vam venir ahir per estar més descansats avui i molt bé, la veritat. Sempre que venim ens tracteu molt bé, ens tracteu de puta mare. La gent està a tope, canta molt i des del principi, des del primer concert que vam fer, que va ser el dia després de l'estrena del Big Bang, i ja la gent estava a tope, sabia tots els temes i ja va ser com, bueno, espectacular. I aquest any hem vingut molt per aquí i ens fa sempre ens agrada molt venir. Una sensació molt grata, la veritat que me l'he passat molt bé, és una bona manera d'acabar l'any i començar un any nou de puta mare, la veritat. Molt bé, molt bé. També preguntar-te per la gira Rude Station, com ha anat, on heu pogut estar? Per exemple, vau estar en Mèxic fa relativament poc, no? Sí, acabem de tornar de Mèxic fa molt poc, la veritat que un parell de concerts en Ciudad de México i en Guadalajara de puta mare, la penya super entregada perquè en Latinoamèrica la veritat que viuen tot d'una manera molt intensa, la veritat que hem tornat nous, la veritat que ha sigut increïble. I la gira la veritat que molt bé, hem fet també part d'Europa, hem visitat molts festivals de l'Estat, també he estat per aquí al festival acabant l'any, o sigui, la veritat que molt bé, la veritat. Algun desig per al 2016? Bueno, molta esperança per canviar les coses, no? Jo crec que és un moment de canvis per tot arreu i jo crec que hi ha un positivisme i jo crec que la gent està canviant una miqueta la mentalitat i no sé, jo la veritat que tinc molta esperança de canviar les coses d'alguna manera, no? I jo crec que s'està veient ja d'alguna manera.
l'esperit Cristo serveix l'ustrellos. Mirada més a la nostra trista vida. Sento un carrer com si fos la meva lluita per funda criptonita de la millor collita. Tinc la sospita, avui per fi, un dia normal com una cadena IFI. Els dies sortíem el dimecres quan sortíeu el dijous. Era dins mediocres passejant espermatozous. La lluna busca fortuna entre la fauna. Amb birra de llauna al bar, satisfata. Els col·legues ja no es fan un truc. Buscant això truqui, queden al Facebook, jo fora. Per la vida en autostop, amb el Nick i el Ben i el Pau del subscriure de xarop. Se me'n fot el que puguin dir de mi. Faig birres amb Evidence, el Rowdy Flies amb Booker Cliff. Manzanita que no em fa, que em peto la guita amb discos i adictos sense royalties. La vida és com un petit Swiss, temes de tapa. El Mickey va papant un plis, se li canvia la cara com el guitarra de Kiss. Jo sóc l'imperdible Parker Lewis. A mi m'encanten les camises, els mojitos i els daiquiris. El Pau especialista en guiris, perquè som els dos, nen, tu miris per on tu miris. Medes pantalons, rellat els mitjons, marxen dos cabrons. Un dia més a la nostra trista vida, rolo amb el xuzón. Una pregunta per a Pancho, que segur que ve, aunque no vinga Zo, que és qui és el seu perruquer, perquè jo vull que el mateix. Jo vull saber qui le fa ixe pèl, perquè devria ser obligat per a tots. ¿Qué dice que tallar? ¡Macondo! També li talla més penya a Puigdemont i a Iván de las Pencat. Peluquería Macondo, carrer Utiel 12, València. Estem així instants abans de començar amb les campanades, les tenim així, tota la gent, vamos, tota la gent així, esperant a les campanades. Com anem a entrar l'any? De puta mare, l'any... I tu com vas entrar l'any? Jo de puta mare, la millor del món. He de dir que sóc un gran seguidor de Pomelo Televisió. Visca Ontinyent i visca el País Valencià. Grande... A tope, a tope. Pues animem a tots a que vingueu a la rave i Pomelo és la polla com sempre, la polla en el cul. I llibertat condicional és un flamenco. Un saludo, Pomelo. Molt bé, com anem? Perfectes, anem perfectes. Mira, rodeja de dones. Mira tu, Chetu, mira. Hola. Pañeros de Mariola, mamá te quiero. Bueno, com anem a afrontar el nou any? Pues de puta mare, perquè el 2007 és nostre.
perfectament, tio. Aquí amb concerts de boicot, a Tupa, la Gossa Sorda, ho petarem. Ho petarem aquesta nit, xaval. El puto festival. Que la meva nòvia torni amb mi i es feliç del tot. Marga, t'estimo. L'ha deixat la nòvia. Marga, t'estimo. Per Cap d'Any l'ha deixat la nòvia. Però aquesta nit ho petarem aquí al puto festival. T'estimo. Marga, t'estimo. La millor manera de passar el puto Cap d'Any. Aquí al festival, Tavernes de Valldigna. Que ningú s'ho perdi, sisplau. Cada any aquí. D'aquí fins que em mori vindré aquí. A petar-ho amb tots els grups. I tornarà a Obrim Pas, i tornarà a Escape. Tornaran tots aquí. Y oiremos el razón de evidencia en la mentira. T'estimo. Y únicamente una València dels carrers són de blanc. Bona i nova a tots. I a misa, a l'explosió i tot això no aneu. Això no aneu, que això no val per res. Drogueu-se i folleu i vegau tot el que vegau, que això és l'únic que val, Bona nit, amics. Sempre fidels del poble i ara que hem de sobreviure som imprevisibles. Atenció. Què passa, festival? Sí o no? Quants festivals heu fet? No us ha comptat, però... Quants n'hi ha? 11, 12? Jo crec que de 11 anys n'han fet com a mínim 6 o 7. Cada dia, no sempre encajado, sempre me tocaré. Mai havien tocat tan pronte després de les campanades y a mi cita tocar y ha sigut com, hòstia, lo tengo todo en mi sitio, ¿sabes? I ha sigut molt de repent, saps? Però guai, a la tercera cançó ja començava tot a anar bé. Què seríeu si no hagueu tingut el grup? No ho sé, tindria una vida igual, segurament més tranquil·la i és possible que també més còmoda, però evidentment no ho canvia per lo que ha passat. No tinc ni idea. Pues no ho sé, Montanero, no ho sé. Anar a collir. Anar a collir o a fer marge. Hombre, això significa que quan vau començar el grup no teníeu ni idea de lo que aneu a fer. Sí, senyor. Ara estem més o menys igual, però... La nostra força de la campesa i pot ficar-se una voluntat de canvi senzillament del 97 Com espereu que recorde la gent a la Gossa Sorda quan ja no estigueu? Pues no tenim, crec que no tenim massa pretensió, però bueno, sempre és guai veure que el repertori la gent el té en ment. Hi ha moltes cançons que la gent les té en ment
i van creixent, que les cançons creixen elles, nosaltres no. I bueno, pues estem orgullosos, estem contents. Sí, jo crec que el que deixem són les cançons, perquè realment, i ho és avui en dia, no? Amb tot això de xarxes i les noves tecnologies, les cançons no s'acaben mai, no? I les cançons estan ahí per a sempre, no? El més bonic és això, en aquest sentit, d'alguna manera la Costa Sorda és immortal perquè les cançons estan ahí i tampoc no són nostres, no? Ja és com que són de la gent, no? I la gent que passa el que vulgui d'elles. Això queda ahí i ja està. I nosaltres ens farem vells i ens les robarem i coses, però les cançons es quedaran ahí. Què sentiu quan comenceu una nova etapa o comenceu un any? Quan penseu que la Costa Sorda no estarà en el vostre dia a dia? Bueno, també és qüestió d'acostumar-se a diferents etapes de la vida, però bueno, seguirem sent amics, seguirem quedant, seguirem parlant del passat, de tot el que hem viscut, i jo penso que tot el que hem fet ha sigut positiu i a la llarga cada volta estarem més orgullosos del passat i de tot el que hem viscut. I esperem que no pareu, que feu el que feu, que no pareu. I que bon cap d'any. Moltes gràcies per tot. En esta vida tot s'acaba, però l'important és acabar bé. Res que añadir. Y si siento necesaria la respuesta colectiva entre valles de lamentos y montañas malheridas, no apagará nuestra llama este viento, que nos falte el aliento y no se cierre la vida. No hay una cosa que ladra rabiosa y que ruge grandiosa, una revolución. No confeta tu veneno, que no, que tus faunas sirven de fuego si nos queda el habla. Bueno, anem a veure ara la gent que ha entrat tard al nou any. Com han viscut? Ha estat molt mal. Tu has entrat bé a l'any? Mira, jo estic trucant a la parenta que estic de Tarragona, els dos són de Tarragona, i això segur que traieu per YouTube, cabrons, que jo vos segueixo de Tarragona, Bona nit. Bona nit. Com afrontem el nou any, a veure? De hielo. Igual de merda que fa 5 anys, o sí, és d'igual. ¿Qué positivisme, tu? No, positivisme sempre, aunque estiguem en la merda. Sempre n'hi ha que anar amunt. De la merda es trau el fum. Això m'ho invento jo ara. Quan jo tenia 15 anys i 14 que venia al festival, això eren 4 gats. Avui en dia muntat, m'alegra. Jo no respecte per el capitalisme, però m'alegra de que vinga gent i puguem apoyar els grups que volen iniciar-se en el món de la música. I s'han pres el raïm o no? No. No, tu no eres molt de raïm o sí que ho eres? Crec, a veure, respecte, però... No ho crec, a veure, jo no ho crec, però ho respecte. Una altra cosa, vull insistir que són les 12 i 5 o 6, i aquestes dues persones estan treballant, a veure si no sé si t'has fet les uvers o no. O com me les ha pres, però davant la càmera. A casa soc de hielo i és el raïm, però vosaltres sí que s'ha guanyat el cel, perquè esteu ahí treballant. I per mi això, se'm dona igual el que sigueu, però amunt. Això és gent treballadora. La gent treballadora amunt. Això és el que fa falta en Espanya. Gent treballadora. Este xic és con toco, Este xic és con toco. Lo bonico m'ho tragueu, Lo altre no, Molt estimulant i molt bonico veure la resposta de la penya i veure que un altre any més està fent una festa guapa.
Bueno, pues nosaltres des de que érem nanos hem vingut així de públic, ara tenim la sort de gaudir-ho des de dins i més pues, col·laborar amb un grup com La Gossa, no? Per nosaltres és un somni, ho han dit sempre, i sempre acabar l'any complint somnis i començar un altre any complint somnis és una meravella, tu. I és brutal, per a mi és brutal, perquè jo què sé, jo fa anys estava en les discoteques del meu poble i ara pues, estic així i així n'hi ha molta gent i com algo normal i que va creixent i de puta mare. Bon cap d'any, bon cap d'any. Bueno, bon cap d'any i visca Pomelo, que fan una feina encomiable ahí de deixar un testimoni gràfic i viu del que som i del que fem. Moltes gràcies. Feliç any Follow. Ha de seguir! Yes, you know! La meua vida era un mirall trencat com una borratxera traicionera de treball i soledat, sí. Bestial, home, bestial, hòstia. Hem viscut ahir, la penya estava a reventar, la carpa fins al final, més enllà, no? I la penya donant-ho tot, la veritat és que... Uah, estem encara, no? Jo crec que... No sé com explicar-ho, però tota flor de pell. Cada nit viatjàvem en el temps a la comuna de París, esperaven la victòria per arribar a la glòria i colmar aquest... Una anècdota, algo que ha diferenciat al festival de l'any passat, per exemple. La historieta és la que he anat a parlar amb Macondo a la paleta, no? I me diuen, no està, se n'ha anat. Dic, hòstia, i me n'he vingut així, no?, als camerins, i me l'he vist, diu que m'han contractat de perruquer, tal, dic, hòstia. Estava rapant-me a mi el moño. Vull brindar i alçar tots els gots, cada cop sentir-te més prop i ser el combustible del teu foc. Van anar passant els dies que s'han convertit en anys, jo ja en conec el teu somriure que és un foc. Què és aquesta xicoteta espineta que teniu per dins que vos fa continuar? Bueno, en primer lloc, mostrar a la gent la nostra feina, no? I després d'això intentar transmetre el missatge que volem transmetre, no? I que la gent, quan estigui en un concert nostre, pugui rebre tota aquesta informació de la forma més contundent que pugui ser, no? Vull que cantes a l'orella, ben xau sobre l'arena, cada nit de lluna plena, deliriar i alçar la veu, viure, respirar, caminar per avançar i tu sempre caus de peu. Quines altres cultures o quins moviments podem veure reflexats en Expencat? A veure, jo crec que el discurs d'Expencat és un moviment molt global, o sigui, és un discurs molt global, no?, a nivell, no només, bueno, el tema de la llengua està ahí, no?, evidentment, i ja el fet de cantar en valencià ja és una declaració d'intencions, però més enllà d'això tenim un missatge més global, no?, una mica un missatge més de moviments socials, no?, un missatge més de solidaritat, de justícia social, no?, un poc de l'objectiu aquest que ha tingut i té l'esquerra, no?, de construir una societat més justa des de baix, on la gent participi, no?, una democràcia més directa i participativa i no el bipartidisme i no la partitocràcia i la corporatocràcia que tenim ara mateix, no? Algun desig així de cap d'any, com fa la gent quan va fer les campanades, això? Va, digueu-nos alguna cosa per a Expencat. Molts concerts, intentar sortir una mica més de la zona que solem recórrer. Sí, no, millor per al 2016 una mica continuar amb tots els reptes personals que tinc per davant, no? I desitge que la gent aconseguís que també els seus, no? Tota la gent que està així, tota la gent que ha vingut a acompanyar-nos, que aconseguís que tots els seus reptes personals, que siguin molt feliços, que es sentin estimats per els seus i que estimen molt els seus, i que aconseguim un món amb molta, bueno, on la pau regne i on la felicitat i l'amistat impere, no?, per damunt de totes aquestes guerres i tota aquesta política de merda, no?, que el que fa és imposar els interessos de les multinacionals i de l'estem de la piràmide, vamos. Una igual, el final positiu. Nota, que és el sopar d'avui el que tens a la boca. Torna a la troba, que ja t'invoca. Per néixer el Fènix amb una altra copa. Mestre, 30 tandes, borratxos a totes bandes. Molts diuen jo venc i després no veig res, solament... L'esperà que és bolo. Pujar i liar la parda. Els de Walking Dead que es queden vius per així, que s'ho passen bé igual que nosaltres i és liar-la molt grossa, al cap i a la fi. Correcte, això. Ja està, el suc de taronja, Que xics més sants. Voy para testar a casa ya paradas y
i l'endemà ressaca, aparca el teu cul al lavabo, boca seca, però val la pena tindre el col en... Bueno, jo crec que cada vegada fem més el que volem. És a dir, nosaltres, més que perquè no hàgim fet sempre el que volíem, sinó perquè cada vegada tenim més recursos i més experiència per a poder fer exactament el que tenim en el cap, plasmar-ho. I un poc, jo crec que el que anem fent és això, cada vegada aproximar-nos més a traduir el que tenim en el cap en cançons. Innovar, guai, que parecer honesto no ir. Una vez que vol dir que pareces que usted ya esto celebra un altre xin-xin. Jo no sé com dir prou, no més vi més alcohol. Antes que res, un desig per al 2016. Noves seleccions en Espanya, nou disc de Tupa. Nou CD de Tupa i això, a nosaltres ens va representar molt, espera que a la vida li mole i a l'aventura. Si podem rular, rularem, i si no, doncs no, ja està. No rebades de infinitas, no en digas a aquest artista. Tirant del ciel, sin còctels, si no ve la festa, jo toque millor quan ve. Avui som crec, on anant de vergonya i què ha passat amb el fred. Jo podria el meu disc m'ha arribat i no pots evitar com què passa, social, fora molt lesió, això no puc cantar. És més segon, el rehabilitar, ja arribarà merda en d'espere, viure per escriure la tercera part. No puc vestir-me. La millor manera de passar el puto cap d'any. Aquí al festival, Tavernes de Valldigna. D'aquí fins que em mori, vindré aquí.